Anem a recordar el que hem vist a classe. Començam amb les figures en el pla. Els de tres costats s'anomenaven triangles i podien ser equilàters, que tenen el mateix els costats iguals, isòsceles, que tenen dos costats iguals, o esquelets, que no tenen cap costats iguals. Després tindríem els de quatre costats, que s'anomenen quadrilàters. Podrien tenir el quadrat, el rombe, el rectangle, el romboide, el trapezi i el trapezoide. I després haurien els polígons de més de quatre costats, com pugui ser el pentàgon, hexàgon, septàgon, octàgon, etc. Després vendrien les figures a l'espai, que tenim els poliedres per una banda, i els poliedres tenim els prismes, com aquest, i les piràmides. Les figures a l'espai tenen volum. I després hem vist els cossos de revolució, que tenim el cilindre, aquest, el con i l'esfera.